Concentració antimonàrquica a Figueres davant la visita del rei Felip VI, programada per aquest dimecres al Teatre Museu Dalí. Ha començat a 8:15 del vespre a la plaça de l'Ajuntament amb cants contra la corona. A Catalunya no tenim rei! Visca la terra! Viva! Seguidament els concentrats han fet un recorregut fins a la plaça Gala Dalí, darrere d'una pancarta amb el lema «Fora la monarquia, visca la terra». Allà s'han cremat fotografies del rei, s'ha fet un brindis republicà i s'han cantat els segadors. Bon cop de fals, bon cop de fals, defensors de la terra. També s'han penjat enganxines contra la corona a les portes del museu. La concentració s'ha desconvocat a 8:00 del vespre.